Passejant per Poblenou, veia molts cartells d'Andrea Pixelada. La veritat que vam tornar més boja, perquè estan per tot arreu. Fins que un dia em vaig enterar que era una obra sobre booktubers. Quina gran sorpresa, és meravellós! Un cop vam arribar a la sala Beckett on es feia l'obra, l'Ignasi, el Lluc, la Misha i la Lona i jo vam seure a les butaques per poder disfrutar de la magnífica obra. I així va ser espectacular. Un cop va acabar l'obra, la Misha va tenir l'oportunitat de fer unes quantes preguntes a l'autora, a la directora i als actors i actrius d'aquesta magnífica obra. Però els booktubers també vam poder fer unes quantes preguntes. I finalment, vam poder-nos fer una foto amb l'autora d'aquesta magnífica obra. Després de parlar i fer-nos fotos amb l'autora de l'obra, Andrea Pixelada, va ser el moment de fer-nos les millors fotos. Aquí teniu un petit recull, ara em toca a mi fer una mica de postureo. I després, aquí veieu tots gravant el vídeo pel nostre canal que veureu a continuació. Això sí que es mereix una foto. Aplica, posa't. Ara qui fa la foto? Mama, vine! Que algú ens faci una foto d'aquest moment èpic. Però si es posa darrere es veurà també la foto. En fi. Ai, quasi. Oh, que bonic, que bonic. Bueno. Que vinga. Mira, sí, això és el que fem, Som youtubers i això és el que fem. Sí, això és real. Realment... Tothom està gravant aquí, Bueno, estem aquí tots... I així és com... Tots gravant, Alien 715. Ei! Tornada! Que quedi constància de que... Aquí gràcies a... Hola! Que quedi constància que amb vosaltres dos tinc una col·laboració pendent. Aquí l'Àfrica de cuina en literatura. La podríem fer tots plegats com a ara mateix, però no sé, Misha. L'Ignasi de Puigdemont. La gran comunitat. Bueno, és molt random, però molt random. Hi ha moltes càmeres. Sí, però moltes. Estava gravant. Ui! Allà... Pues aquí, desitjant... Jo estic gravant. I aquí... Jo crec que ja... En lloc d'octubre entre ells. La Misha, Estem gravant aquí ara mateix. Uau! El meu braç. He perdut la pràctica. Què t'ha semblat l'obra? Uau, he flipat, m'han encantat les cançons, m'ha encantat com canvien d'escena, els missatges de l'obra, és que l'heu de veure, que sí. I què t'ha semblat? A mi molt... És que ha sigut... Definició total. No, al final començaves a enllaçar-ho tot i era com... No diferenciaves si la realitat de la ficció és sonio. Això és una mica spoiler. Vale. Doncs heu d'anar a veure Andrea Pixelada. La meva definició és també pum, però és brutal. Brutal. Fa massa temps que no gravo vídeos, no puc. Està parlant sol? Jo sempre parlo, però tècnicament no parlo sol, parlo... Hola, soy Alona, de Alien 715. Bueno, jo no m'he presentat. Este canal en teoría es... El meu pen. No, es que no sé grabar. Ahora no sé grabar. Misha, Misha, tu i la teva posada en escena. Digues, què passa? Que us agrada, que m'està cansant el braç perquè veieu el que faig pel món dels booktubers. yo que no estoy acostumbrada. No s'ha acostumat, posa la ruta. Que no sé ni presentar, no sé com començar. No tenia ni Molt bé, Misha, sisplau. Clar, doncs jo ara he de tornar a gravar. Hola, soc Ignasi i estem en un nou vídeo de Books and Foxes. Podríem crear una Soc paradoxa. l'Àfrica de Cuina en Literatura, seguim-me també a Instagram. Estem creant la paradoxa. Sí, aquí tothom està començant. L'Àfrica també està gravant. Sí, tothom. L'heu d'anar a veure perquè he anat a veure l'assaig general i és brutal, els actors. La paradoxa de m'ha encantat. Ai, que tothom s'ha d'emocionar. És que la paradoxa dels vídeos de YouTube ens estem estressant tots, però, sisplau, a part de la sala Beckett, vull que poseu en aquest vídeo hashtag paradoxa dels vídeos de YouTube. O sigui, sisplau. Enfoqueu-me tots un moment, sisplau. Ui, què vols fer? Com sempre, no? No és per res, però jo tinc molts llibres per llegir, me n'haig d'anar a casa, o sigui que... Deixem-ho aquí, no? Deixem-ho aquí. Estem creant una col·laboració
col·laboració, és la paradoxa dels vídeos de YouTube. Tots estem gravant exactament el mateix vídeo des del nostre punt de vista. Com dirien a l'obra, tot depèn del punt de vista. Clar. És que ens queda tantes coses de l'obra, és que les frases de l'Andrea eren molt mítiques. Se'm caurà el mòbil perquè no sé com parar. Deia No el sé dos. què són la mà. Bueno, i si baixem No ho tots... penso. I si deixem de gravar tots alhora? 3, No. 2, Ja!